El CFA Mollerussa va néixer ara fa 33 anys, amb un objectiu: garantir l'aprenentatge al llarg de la vida a tothom. Un dret que tenim i un dret que volem conservar. Qualsevol edat és bona per aprendre. Un bon equip de professionals vetllem per aconseguir-ho. Durant el curs 2022-2023 farem sortides i moltes celebracions. Anirem al teatre, viatjarem i organitzarem moltes activitats al llarg del curs. I el més important, disfrutarem de les classes i de l'activitat educativa diària. Vols aprendre idiomes? Al Centre de Formació d'Adults de Mollerussa podràs estudiar anglès, francès, català i castellà. Saps informàtica? Al Centre de Formació d'Adults de Mollerussa te n'ensenyem, des dels nivells més bàsics fins als més avançats. Tant de manera presencial com a distància et podràs treure els nivells de l'Àctic, que et permetran aprofitar els avantatges d'un món cada vegada més digitalitzat. No tens la ESO? Si vols, te la pots treure amb nosaltres. Amb 2 anys o menys, pots tenir el títol a les teves mans. I si no et van bé els horaris, també podràs estudiar a distància a través de l'Institut Obert de Catalunya. Vols fer un grau superior o anar a la universitat? Amb nosaltres pots fer el curs d'accés a les proves de grau superior i a la universitat per majors de 25 o 45 anys. Aprendre no té edat. Tu et mereixes tenir una bona formació en qualsevol dels àmbits. Per treballar, per millorar la feina o simplement pel plaer de saber cada dia una mica més. Vine a fer la preinscripció al CFA Mollerussa del 21 al 29 de juny. Pots passar per l'escola o fer-ho també a través de la nostra pàgina web. El nostre centre està equipat tecnològicament per facilitar el teu aprenentatge. Vine al CFA Mollerussa. També podràs gaudir de diferents activitats extraescolars, speaking, pintura, informàtica, entre altres. Vine a aprendre per trobar treball. Vine a aprendre per millorar la teva feina. Vine a aprendre per saber-ne més. Vine a aprendre per passar-t'ho bé i conèixer gent nova. Vine al CFA Mollerussa. T'esperem per acompanyar-te en el teu aprenentatge. Vine al CFA Mollerussa, la teva escola.